L'Estudio Films fou creada l'any 1915 per Joan Solà Mestres, el seu germà Romà i Alfred Fontanals, antics tècnics de la productora francesa Pathé a Barcelona i de Gual a la Barcinógrafo. Amb l'Estudio Films s'imposà un nou concepte de productora com a empresa i negoci i no com a vehicle d'expressió artística d'un determinat autor. Les seves produccions requerien un elevat pressupost, ja que incloïen innovacions tècniques i un gran entramat de decorats i atrezzo. L'Estudio Films va tocar tots els gèneres, seguint la tendència de les pel·lícules nord-americanes, amb les quals aquesta productora rivalitzà amb èxit. Va començar amb sèries còmiques com Cuentos Baturros, dirigida i protagonitzada per Domènec Seret. Seret dirigí després una altra sèrie còmica, a l'estil dels films de Chaplin, protagonitzada per Héctor Quintanilla, que era conegut com el Chaplin de l'estudi. Vingueren després un seguit de llargmetratges, també dirigits per Seret, amb el recolzament estel·lar de dues actrius predilectes del públic barceloní, Lola Paris i Consuelo Hidalgo. L'Estudio Films també va crear el 1918 la revista Estudio, un noticiari setmanal sobre esdeveniments d'actualitat que arribà als 50 reportatges. En els seus 4 anys d'existència, l'Estudio Films va produir 75 pel·lícules, que la converteixen en la productora més fructífera de l'època. Destacaren les sèries d'aventures dirigides per Joan Maria Codina com Les Màscares Negres.